vull agrair-vos la invitació d'inaugurar aquest curs acadèmic. La Universitat Pompeu Fabra i la Fundació Joan Miró contribuïm a la projecció internacional de Barcelona amb una mirada global. Des de fa mesos treballem junts en la suma d'idees per construir una col·laboració que farà créixer totes dues institucions. Aquesta voluntat creativa es materialitza literalment en la càtedra que tenim conjunta, que fomenta la recerca de l'obra mironiana de l'art modern i contemporani a través dels valors més primordials per a Miró: la curiositat i la inquietud. L'artista va dedicar tota la seva vida a la cerca de noves maneres de veure el món, de compartir aquesta visió intel·lectual i emocional amb nosaltres. Des del Consell Social seguirem en tot moment impulsant i recolzant les complicitats necessàries per a no fer aquest camí sols. Seguirem col·laborant amb tot l'equip de govern com ho hem fet fins ara, en l'impuls i el desplegament dels objectius institucionals centrats en la innovació, la transferència de coneixement, l'emprenedoria, la igualtat d'oportunitats, la internacionalització i la responsabilitat social universitària. Enhorabona a tots aquells que comenceu, sou uns privilegiats per poder gaudir d'un ensenyament públic de qualitat com el que rebreu aquí. Gaudiu-ne, sigueu crítics i aprofiteu al màxim tot allò que aquesta universitat us ofereix. La veritat és que a l'Universitat Pompeu Fabra teniu des de fa molts anys un projecte propi amb un llegat que ha anat passant de cada un dels rectors que us fa forts, amb uns fonaments molt forts i per tant doncs, crec que això és una de les grans fortaleses que té l'Universitat Pompeu Fabra. La Pompeu Fabra és una universitat amb una alquímia, diria, molt sutil, entre innovació i continuïtat. Els servidors públics que té la UPF sempre hem combinat innovació i estabilitat. Fer algo que a mi m'agrada molt fer a les institucions, que és fer sacsejades. Ara em toca ser part d'aquest poble, ho he estat sempre, ser part d'aquest poble que ajudarà el proper rector o rectora a vèncer en els reptes que s'esdevindran. A tots i totes, moltes gràcies.